Quanke minnes porseleine, om een kemmene te denken. Die manische Romeinen, ja, met deze de pantje. Vorige zin met Jack de kennis en komt zutje kunnen blanken. Ze warpen een keer. Doe kunt die man niet in jam. Doe kunt die man niet in jam. Doe kunt die man niet in Porque se han cambiado mi gracia, mi pelot. Quiero un hijo tuyo. Gracias, ni más pagaría para un polvo en tu. Sí, muy bien. El amigo meu penya, bravo. Bravo. Muy bien, muy bien. Ahora lo han visto cantar. En quin idioma dirían que ho feia? Era català, però un català molt estrany, no? Doncs sí, molt bé. Per què? Perquè era el català que es parlava abans a les Illes Balears. Sí, bueno, això que ara en diem les Isles Balears. Sí. Jo he estat a Ibiza, sí. I allà, en un mercadillo hippie, em vaig comprar aquesta samarreta. Cago en la seva puta estampa. Diu que sí, que és molt maca. Bé, en fi, sí, doncs què va passar? Que llavors, a partir del 2015, allà es va deixar de parlar català. Per què? Perquè el PP ja directament va imposar el castellà. Sí, però això canviarà. Ah, sí, tornaran a parlar català? No. Es parlarà alemany. Es veu que el govern espanyol ha decidit donar les Baleares al canciller Schuster, amb la condició de que així no ens facin fora de la Unió Europea. Mal en origen d'oi tapat de mocs. Vols per favor de comportar-te, home. Dispensin. Bueno, és que no li surten bolos, pobre. Sí. Com que no vol fer versions al Bertín Osborne, bueno, sort en té del museu. Sí. Ell ve pels matins i a la tarda venen els Antoni Afon. Sí. Bueno, alguna pregunta? Sí. Ningú va fer res per mantenir el català a les Baleares? Sí, home, i tant. Va haver-hi moltes manifestacions. El que passa és que a poc el PP el va anar suprimint. Fins que al final, un bon dia... Ara l'he espantat. Bueno, al final el van fer desaparèixer, igual que els dinosaures, o que la lluita anticorrupció, o que els cambrers simpàtics. Els cambrers simpàtics? Em pensava que era una llegenda urbana. I ara, i tant que van existir els cambrers simpàtics. I tant! Mirin, es presenta un Ramon. L'hem clonat a partir de l'ADN d'un casino de poble. Bon dia, en què els puc servir? Oh, fantàstic! Els meus besavis m'havien explicat que saludaven, però jo no m'ho creia. I tant que saludaven i et miraven els ulls. Pobre, ara s'ha emocionat, home. No, i tant, és que és molt fort. Molt fort, fins i tot n'hi havia que et somreien. Hola. Mirin, pell de gallina, Bueno, si volen ja poden donar-li les propines. Oi, sí, gràcies, molt amable, senyora. Espera, ja t'ho agafo jo, que tu estàs treballant. Sí. Vols estar pels clients, home? Tallat, sisplau, sí. Que sí.